Litoturia patrocina l'Oratge. Estem a les portes d'un cap de setmana que presentarà dos parts ben diferents. Demà dissabte, un dia molt calorós, amb vents de ponent, un ascens de les temperatures que afectarà sobretot les zones més litorals, podem tindre algun ruixat de vesprada i temperatures més baixes a les zones del nord, i diumenge tornarà a bufar el vent d'origen marítim i baixaran les temperatures. Vegem, en l'esquema de la situació meteorològica, l'anticicló situat al sud-oest de la península, les borrasques a Gran Bretanya, al centre d'Europa, al nord d'Itàlia, enviant-nos encara vents de mestral, deixant les temperatures més baixes a primera hora del dia de demà dissabte, però atenció perquè aquesta franja de núvols tornarà a portar núvols i també alguna precipitació a partir de la vesprada a les zones de més al nord. Pel que fa a les temperatures, en el mapa de 1.500 metres d'altura, per demà dissabte veiem els colors més clarets, fins i tot l'exoterma de 10 graus afectant tot el nord de la península, encara colors càlids, rojos, ben foscos al sud-est de la península, a l'est, a la Comunitat Valenciana, amb vents de ponent. Això farà que demà es disparen les temperatures en punts de la costa i diumenge vegem com es desunfla ja aquest embolsament d'aire càlid, queda els colors prou més clars, no només al nord, sinó també al centre i al sud-est de la península. El dia començarà amb vents de mestral, però a partir de migdia bufarà el vent d'origen marítim i això farà pujar la humitat, però també farà baixar les temperatures. I a les capes mitges i altes de l'atmosfera, a uns 5.500 metres d'altura, tenim encara l'exoterma de 10 graus i la de 15 graus afectant el nord i el nord-est de la península, i això fa pensar que encara quedarà una lleugera inestabilitat, com perquè demà de vesprada puguen créixer núvols d'evolució i deixar ruixats i tronades, especialment al nord de Castelló. El dia començarà el cap de setmana amb temperatures més baixes, pocs núvols al cel, alguns intervals de núvols a les zones de la meitat nord de la Comunitat Valenciana i preferentment en punts de muntanya. A aquestes zones el vent bufarà de mestral amb algunes ratxes moderades, accentuant la sensació de fresca, però a partir de migdia notarem com aquest vent de mestral fresquet a primera hora va calfant-se, van pujant les temperatures, especialment a les comarques més centrals, en punts de la costa, i de vesprada es mantindrà el vent de mestral al nord, ahir baixaran les temperatures i no descartem algun ruixat i alguna tronada, especialment a la meitat nord de la Comunitat Valenciana, preferentment a les zones més interiors, podria escapar-se alguna goteta, algun ruixat en punts de la costa. Atenció a les temperatures, perquè a bona part de les comarques del centre de València, litoral de València i d'Alacant quedaran entre els 35 i els 38 graus. Podran baixar lleugerament al nord i en punts del litoral de Castelló temperatures caloroses però habituals per l'època entre 32 i 33 graus. Diumenge, en tallar-se l'entrada de vents de mestral de ponent, notarem com de seguida es carrega l'ambient d'humitat, especialment en zones pròximes al litoral, el vent bufarà fluix de xaloc, les temperatures baixaran tant a l'interior, però sobretot baixaran a la costa, on dissabte tindrem temperatures molt altes, i el començament de la setmana i els últims dies del mes de juliol, l'oratge vindrà marcat per l'estabilitat i per temperatures que cada dia aniran pujant una miqueta més, especialment en punts del centre i de l'interior de la comunitat. Litoturia ha patrocinado l'Oratge.